I que no caigui cap més plàstic a l'aigua del port de Ciutadella. Aquest és l'objectiu de l'Associació per la Mar Viva per aquest 2019. Un desig que respon al lema «Pensa globalment i actua localment». Amb aquestes fotografies, preses l'endemà de la celebració de la nit de Cap d'Any, denuncien que els ports de les illes són el principal abocador de plàstics a la mà. La seva lluita es basa en la posada en marxa d'una estratègia de neteja als locals d'oci de la zona portuària, així com impulsar campanyes de conscienciació. I B3 s'afegeix aquest mes de gener a través del programa social corporatiu Tots donam una mà. I en s'estaló de ports de les illes. I Menorca, per exemple, que és una reserva de la biosfera, pues jo crec que no podem abocar cap plàstic a la mà, no? I anem a despertar aquestes consciències per aconseguir que per almenys Menorca puguem ser un exemple, no?